Avui és dia 1 de gener i, com molts sabeu, toca obrir el calendari d'Advent. Hem donat la volteta en el de Lego Marvel. Agafarem un ganivet amb molt de compte i obrirem aquí, pim, i allà. Es desplega la tapa, on dia. I hem de buscar la porteta número 1. Aquí està. Sense més dilatació, ojut l'Iron Man. Ojut, com podem veure aquí, tenim les instruccions. Simplement hem d'obrir la bosseta. Vigilar que no surti res fluturant. Abans ho dic, abans passa. I seguir les instruccions. Tenim els peus. Per aquí. Tenim el cos. Per aquí. Amb més blau. Blau flama, blau. Blau. I el casc. Però... Suposta, aquí. Els peus. I posem el casc amb Tony Stark. El cap, i ara sí que el casc. I tenim l'Iron Man. Iu.